Quatre anys després de la seva inauguració, quatre anys han passat, d'estes imatges serà estrenat l'aeroport de Castelló. Serà un avió privat el primer en aterrar. Han sigut anys de crítiques pel que molts consideren un desficàs i pels sobrecostos i la falta de la necessitat que feia. Ara ja ha arribat la certificació de l'Agència Estatal de Seguretat Aèria i, per tant, pot començar a funcionar. Benvinguts a TV4. Convindran en mi que és una llàstima que els que han vist en aquesta inauguració de l'aeroport de Castelló els han vist ja, un està tancat en la presó, el senyor Carlos Fabra, i l'altre dimitit de la presidència de la Generalitat per aquelles converses en Amiguitos de l'Alma, el senyor Francisco Camps. Siga com siga, des de TV4 li donem la benvinguda a aquesta infraestructura i esperem que se li doni un ús profitós per a tots i que, a més, servisca per a incentivar el creixement econòmic a les comarques de Castelló. L'alcaldessa de València, Rita Barberà, ha dit, parlant del cas Urdangarín, que l'afecta al seu mandat, i ho ha dit textualment, que el Partit Socialista vol llevar-se-la del mig. Recorda les paraules del seu excompany, Francisco Camps, quan els deia fa uns anys els mateixos socialistes que volien veure'l tirat en una cuneta. I más le diré, señor Luna, a usted le encantaría coger una camioneta, venirse de madrugada a mi casa y por la mañana aparecer yo boca abajo en una cuneta. Muchas gracias. I novetats en el cas de la falsedat dels comptes de l'eixida de Bankia a Borsa. Precisament l'antecessor de Francisco Camps en la presidència de la Generalitat, també del Partit Popular Valencià, José Luis Olivas, està ara contra les cordes per la seva gestió a Bancaixa. Ha de bregar amb mitja dotzena de batalles judicials i està imputat en quatre causes per delictes com frau i estafa. Cada dia més i més dels nostres joves emigren a l'estranger a buscar-se la vida. Hem conegut una xifra que dona ganes de plorar. Cada dia que passa se'n van 67 joves. Són dades de l'Institut Nacional d'Estadística que posen en dubte les de l'eixida de la crisi que a bombo i plateix anuncien des del govern de Rajoy. El recentment estrenat portal de la transparència del govern de Rajoy diu que enguany 18 exalts càrrecs han cobrat indemnitzacions per a molts escandaloses. Ho justifiquen dient que les cobren durant dos anys perquè per incompatibilitat no poden treballar a les seues professions. Així anaren a declarar els exdirectius imputats pel forat de 1.200 milions d'euros en els comptes de Canal 9. Ara, amb argúcies legals, han trobat la fórmula per a neutralitzar la investigació i canviar de jutge. Tota una estratègia que ralentís el procés judicial. L'exconsellera Lola Johnson, l'exdirector general José López Jaraba i els excaps d'informatius Luis Motes i Núria Romeral guanyen temps. I parlem de cultura i llengua. Escola Valenciana ha oferit a la presidenta del València Club de Futbol, Lai Yujan, ensenyar-li el valencià. El coordinador Vicent Moreno diu que correspon així a la voluntat i interès que ha manifestat la presidenta del València. Confiem en que aquesta oferta que li hem fet en una carta directa a la presidenta del València Club de Futbol, a la senyora Lai Yujan, que ella d'alguna forma ha dit que ha manifestat que volia fer el primer seu discurs en valencià. Ja podria el president de la Generalitat, Alberto Fabra, fer el mateix. L'oferta de Vicent Moreno, que li va fer aquest estiu ací en TV4, continua en peu. Això nosaltres també, des d'Escola Valenciana, li tornem a dir i li llancem el repte que, si vol, jo em vaig oferir de voluntari perquè ell practicara. El voluntariat per valencià, que tenim un programa molt fàcil. L'ha contestat? No, no ha contestat. Hora de veure en sumari l'actualitat esportiva amb el nostre col·laborador, Toni Galindo. Toni, comencem en handbol. Hola, Federic. Efectivament, l'handbol és un dels temes destacats dels esports en l'informatiu de TV4. I és que el Fertiberia Portsagunt perdia l'últim partit de l'any en l'Omni per 25-33 contra l'Helvetia Anaitasuna de Pamplona. En bàsquet, l'Amics de Castelló ja és líder en solitari de la Lliga Le Plata en vèncer per 87-73 el Lucentum Alacant. Quatre anys després de la seva inauguració, quatre anys després d'aquestes imatges que veuen, serà estrenat esta setmana a l'aeroport de Castelló. Serà un avió privat el primer en aterrar. Han sigut anys de crítiques pel que molts consideren un desficàs i pels sobrecostos en la seva construcció i perquè diuen no feia cap falta. Milions i milions d'euros que millor gastats estarien si es dedicaren a evitar retallades en servicis i prestacions socials. El cas és que el director general de l'aeroport de Castelló
Castelló ha anunciat que les instal·lacions ja tenen la certificació de l'Agència Estatal de Seguretat Aèrea i, per tant, pot començar a funcionar. Els primers vols comercials, diuen, es produiran al març de l'any que ve. I bé, convindran en mi que és una llàstima que els inauguradors de l'aeroport ja els han vist. Un està tancat a la presó, el senyor Carlos Fabra, i l'altre dimitit de la presidència de la Generalitat per aquelles converses amb amiguitos de l'alma, el senyor Francisco Camps. Siga com siga, benvinguda siga esta infraestructura i esperem que se li doni un ús profitós per a tots i que servisca per a incentivar un, insistisc, esperem creixement econòmic a les comarques de Castelló. L'aeroport de Castelló activa el compte enrere per a la seva posada en funcionament davall la gestió del grup canadenc SNC-Lavalin, adjudicatari de l'explotació de la infraestructura. La base aèria, la construcció de la qual va finalitzar en el primer trimestre de l'any 2011, presenta este dijous el permís operacional d'AESA i a partir de l'obtenció d'esta acreditació obrirà de dimecres a diumenge cada setmana a l'espera de rebre els primers vols. Apenas falta una última autorització, ara en tramitació, que serà expedida en estos pròxims dies. La multinacional ha convocat als mitjans de comunicació i a tots els professionals i particulars que desitgen participar en la presentació en què avançarà les seues previsions d'operacions i dels primers vols. Tot i això, els possibles usuaris de l'aeroport no tenen del tot clar que això siga possible. Que no va a funcionar eso, porque si no ha funcionado hasta ahora, pues ¿por qué va a funcionar ahora? Yo pienso que me queda más cerca el de Valencia y suelo viajar frecuentemente por esto de que me tengo que ir a la isla, los familiares y todo. Yo creo que no, porque también ahora lo que es el treball así, lo que es la exportación y todo eso, está muy malamente. Aleshores, no sé si tendrá algún beneficio. Yo creo que no tiene futuro el aeropuerto de Castelló, porque el de Valencia tiene mucha más forma, es mucho más fácil arribar a todos los puestos, vía tren, vía autobús, vía todas las vías. Jo crec que està en un lloc que està molt lluny i ara mateix, si tens que baixar d'allí, només n'hi ha la d'això de baixar en taxi, me pareix que és nefasto. Això és perquè venen les votacions, volen tornar a eixir i no n'hi ha altra. I el resto és tot vendre fum. Home, no, jo aniria primer a Castelló, però realment no sé si tindrà l'èxit que hauria de tindre. El holding canadenc establit a França ja disposa d'un dels últims permisos, l'operacional. En este sentit, la base podria acollir el seu primer vol de caràcter privat i no un charter, que és el seu principal ús al ser concebuda la infraestructura com una base aèria de caràcter turístic. Segons ha anunciat este dijous el president i director general de Lavalin, Alain Russell, en la visita programada a l'aeroport, la infraestructura acollirà el primer vol privat de manera imminent. Per als primers vols comercials caldrà esperar un poc més. Estan previstos per a finals de març. I tenim una notícia d'última hora, coses d'estes que passen en el nostre territori, en el territori valencià. Sabem que dos jubilats han agarrat un helicòpter i han estrenat l'aeroport de Castelló. S'adelanten així, s'avancen a les previsions de conèixer al final com es faria aquesta apertura de la base i qui seria el primer pilot en aterrar. Bé, com diguem, dos jubilats han agarrat un helicòpter a l'aeroclub de Castelló, que està propet, i han anat i han aterrat en 10 minuts, s'han plantat en l'aeroport de Castelló. Ho han fet perquè han llegit en premsa i s'han assabentat per els mitjans de comunicació que este dijous s'obrien les instal·lacions. L'alcaldessa de València, Rita Barberà, ha dit, parlant del cas Urdangarín, que l'afecta en el seu mandat, que s'han de respectar els temps de la justícia i que precipitar-se a l'hora de donar notícies xoca amb aquests temps dels processos judicials. Però les paraules més dures li les ha dedicat al Partit Socialista. Textualment, i ho publiquen molts diaris, ha dit que volen llevar-la del mig. Recorda les paraules del seu excompany, excompany de partit i expresident de la Generalitat, Francisco Camps, quan deia fa uns anys, també els mateixos socialistes, que volien veure'l tirat en una cuneta. Nerviosa està l'alcaldessa de València, com nerviós estava l'expresident Camps. Y más le diré, señor Luna, a usted le encantaría coger una camioneta, venirse de madrugada a mi casa y por la mañana aparecer yo boca abajo en una cuneta. Muchas gracias.
Precisament l'antecessor de Francisco Camps en la Generalitat, també del Partit Popular Valencià, José Luis Olivas, té un futur més que negre, de passeig pels jutjats també. La falsa comptabilitat en Bankia posa contra les cordes a qui quan va deixar el Palau de la Generalitat el nomenaren president de Bancaixa. Haurà de bregar amb mitja dotzena de batalles judicials i està imputat en 4 causes per delictes com frau i estafa. Un informe de perits encarregat per l'Audiència Nacional apunta directament a Rodrigo Rato i a José Luis Olivas com a responsables de falsejar els comptes de Bankia abans d'eixir a borsa. L'entitat insolvent que varen acabar rescatant tots els espanyols i que ens va costar més de 23.000 milions d'euros. L'Associació Cívica i Cultural per a la Defensa de la Nostra Llengua, el Valencià, Escola Valenciana, ha oferit a la presidenta del València Club de Futbol, Lai Yujan, ensenyar-li el valencià mitjançant el sistema del voluntariat pel valencià que Escola Valenciana du a terme des de fa 15 anys. El coordinador, Vicent Moreno, diu que correspon així a la voluntat manifesta per la presidenta del València, que ja ha mostrat el seu interès per la nostra llengua pròpia. Confiem en que aquesta oferta que li hem fet en una carta directa a la presidenta del València Club de Futbol, a la senyora Lai Yujan, que ella d'alguna forma ha dit que ha manifestat que volia fer el primer seu discurs en valencià. Ja podria el president de la Generalitat fer un xicotet esforç i ensenyar-se a parlar la nostra llengua. Hi ha molta gent que no sap patinar i des que han posat la pista de gel en la plaça de l'Ajuntament de València, està ensenyant-se. Recordem que l'oferta de Vicent Moreno d'Escola Valenciana continua en peu. Això nosaltres també des d'Escola Valenciana li tornem a dir i li llancem el repte de que si vol jo me vaig oferir de voluntari perquè ell practicara. És el voluntariat per valencià que tenim un programa molt fàcil. L'ha contestat? No, no ha contestat. Però jo també li vaig dir una altra cosa, que agarrant-li la paraula aquell dia que ell havia tingut, doncs bueno, en el seu moment no havia pogut estudiar en valencià. Més encara a favor per a que tinga clar que el que té que fer és promocionar l'ensenyament en valencià i no retallar-lo. No pot retallar l'ensenyament en valencià. S'ensenya o no a parlar valencià el president de la Generalitat, Alberto Fabra, on també té faena, és posant ordre dins del seu partit. Pocs amics té dins de casa. Ja s'aporta ara el company Joan Soler a clavar-se en camisa d'11 vares. De modo que hi ha amics, enemics i companys de partit. El president Albert Fabra, per tal de reafirmar-se en la seva apetència de cartell electoral a les autonòmiques, va encarregar Bonin per tal que recollira firmes a un manifest que demanava firmar-lo a favor de Fabra. D'aquesta manera, Bonin quedava eliminada en la pelea i a la vegada afavoria la candidatura de Fabra. Va ocórrer, però, que el president de la Diputació de València, Rus, en llegir el manifest va dir que allò no ho firmava, que hi havia que fer primàries i que en realitat el candidat l'anomenaria Madrid. Primera bofetada. La segona li correspongué Císcar d'Alacant, que tampoc volgué firmar. Les ratlles roges de Fabra passen factura. Així anaren a declarar els exdirectius imputats pel forat de 1.200 milions d'euros en els comptes de Canal 9. Ara, amb argúcies legals, han trobat la fórmula per a neutralitzar la investigació i canviar de jutge. Tota una estratègia que ralentís el procés judicial. L'exconsellera Lola Johnson, l'exdirector general José López Jaraba i els excaps d'informatius Lluís Motes i Núria Romeral guanyen temps. Els imputats han plantejat a la jutge que instruís els fets una qüestió de competència que la magistrada ha acceptat perquè un altre jutjat, de Paterna també, ja va investigar un dels contractes que va incloure compromís en la denúncia que van motivar les noves diligències. La conseqüència, des del 26 de novembre, la investigació està paralitzada i no es reprendrà fins que l'Audiència de València assenyali l'òrgan competent per a continuar investigant la suposada implicació dels imputats en la gestió econòmica i també patrimonial que va portar a Canal 9 i Ràdio 9 a la fallida. A més, s'estima que el procediment no es reprendrà fins d'ací a uns mesos pels retards que acumula l'Audiència en la resolució de recursos degut a l'elevada càrrega de treball que assumixen els jutges per la falta precisament de mitjans humans i materials.
El recentment estrenat portal de la transparència del govern de Rajoy diu que enguany 18 exalts càrrecs han cobrat indemnitzacions per a molts escandalosos i que, a més, cobren durant 2 anys, després fins i tot d'haver deixat el seu càrrec. Esta llei de la transparència dona crèdit a la frase «No és més ric qui més té, sinó qui més demana». Són 18 els exalts càrrecs que han cobrat pensions que oscil·len entre els 4.600 i els 10.000 euros bruts mensuals. I això durant 2 anys després d'haver deixat eixe lloc de treball. Una forma de compensar-los, justifiquen, per l'aplicació del règim d'incompatibilitats actual que no els permet treballar en el seu sector durant eixos 2 anys. D'ètica parlava la vicepresidenta del govern, Soraya Sáez de Santa María, quan es va proposar esta llei. Impone férreas obligaciones de buen gobierno, principios éticos, principios de actuación, con el correspondiente régimen de infracciones y sanciones, incluso penales, a los malos gestores o a los que incumplan las obligaciones previstas en la ley. Un portal que ha destapat salaris com el de l'expresident de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, Julio Segura, que va cobrar més de 200.000 euros. Un cas paregut és el del Consell de Seguretat Nuclear, que té a una expresidenta, un exvicepresident i una exsecretària en la llista d'indemnitzats. Tots junts sumen més de 25.000 euros al mes. Són dades que sí, demostren la transparència, però resten credibilitat en la gestió econòmica. Anem a analitzar este portal de transparència. Ho fem així en la taula dels informatius de TV4, en Maria López. Anem a parlar dels salaris que apareixen ahir reflectits. Quins són els salaris que apareixen en el gabinet de Mariano Rajoy? Ahir precisament estan les dades sorprenents, Frederic. El director del gabinet de Rajoy és el millor pagat de tota la presidència. I atenció, perquè estem parlant de 113.000 euros bruts a l'any que s'emborsa Jorge Moragas, el que deia que anava amb la moto a tots els jocs. Mentre que el president Mariano Rajoy ve a guanyar al voltant de 78.000 euros en brut, evidentment. Però millor anem a veure unes imatges que de manera molt gràfica publicava El País i comparem els salaris de cada ministre al 2013. Ahí estan veient, són dades del portal de transparència. En color roig està el salari del càrrec principal de cadascú i veuran que la ministra que rep la retribució més alta és la de Foment, Ana Pastor, a més de 77.000 euros. I tenint en compte que són salaris de 2013, també figuren ministres que ja no estan, com és el cas d'Ana Mato, que guanyava xifres exactes 68.981 euros, el salari mínim d'un ministre. No està gens malament. Gent malament, Maria, però en Europa com estan els salaris? Mariano Rajoy no és dels que més cobra, els salaris dels dirigents mundials, com està la cosa? Efectivament, a Europa el salari de Rajoy està molt per davall d'altres com Cameron, Valls o Renzi. En el cas del primer ministre britànic, David Cameron, guanya 142.000 lliures a l'any, quasi 180.000 euros. I això recordem que el Regne Unit és un dels països on millor funciona la transparència. Fins i tot poden trobar xifres els salaris de cada ministre a Wikipedia. I que a la banda està Angela Merkel, que va dir que l'any que ve es pujaria el sou, vindria a guanyar 270.000 euros a l'any, igual per això diuen que Alemanya és referència en economia. Salaris un poc alts per al comú dels mortals, Maria. Bé, anem en més coses. Cada dia més i més dels nostres joves emigren a l'estranger a buscar-se la vida. Hem conegut una xifra que dona ganes de plorar. Cada dia que passa se'n van 67 joves. Ben preparats, se'n van a trobar l'oportunitat laboral que així no tenen. Estes dades de l'Institut Nacional d'Estadística posen en dubte les de l'eixida de la crisi que a bombo i plateix anuncien des del govern de Mariano Rajoy. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, en la immigració tan sols ha repuntat un 2% pels immigrants que tornen al seu país. El nou rostre de la immigració és el d'un espanyol, fill d'espanyols, d'edat entre 25 i 34 anys, i les principals destinacions són el Regne Unit, França, Equador i Alemanya. Els viatges a Europa són els que més pugen. És evident que els joves que opten per anar-se'n veuen amb pessimisme el futur laboral. La majoria han experimentat en carn pròpia unes ofertes de treball de contractes temporals i mal pagats respecte als que poden tindre a altres països de la Unió Europea o del món.
I en crònica de successos, una dona d'uns 60 anys ha mort calcinada en un incendi ocorregut este dijous en una vivenda a Torreblanca. Segons han informat fonts del Consorci Provincial de Bombers, el sinistre s'ha registrat al voltant de les 8:30 del matí per causes que s'estan investigant. El foc es va iniciar en la planta baixa d'un edifici de dues altures. Quan els bombers van entrar a l'immoble, trobaren a la dona ja morta i en les flames molt esteses per tot el recinte. L'avís de l'incendi el va donar el seu fill, que no va poder rescatar sa mare, encara que va aconseguir eixir a l'exterior presentant símptomes lleus per inhalació de fum. A conseqüència de les flames i el dens fum originat, els bombers del Parc de la Plana van desallotjar 9 persones que es trobaven en l'interior de l'edifici afectat i altres edificis pròxims. 2 hores després, els bombers aconseguien extingir l'incendi. Temps per a les notícies dels esports, temps per al nostre col·laborador Toni Galindo. Toni, comencem així en el Villarreal. Amb el Villarreal i amb un nom propi en concret. Arribar a l'equip de la Plana amb el Villarreal com un porter que prometia molt, però que les lesions no l'havien deixat explotar. Asenjo compleix la segona temporada al Villarreal recuperant sensacions perdudes i demostrant que no ha perdut gens de les seues qualitats. Tener la confianza del Villarreal toda la temporada pasada y sumar tantos partidos, pues para mí fue espléndido. Entonces, un orgullo poder haber sido partícipe de esa gran campaña. Sí, yo creo que la clave de esta plantilla pues, es la ambición y la humildad con la que trabaja. Yo creo que somos gente muy joven, con ganas de hacer un buen papel cada domingo, y yo creo que esa es la clave del éxito. Tengo 25 años, yo creo que los referentes sabemos todos quién son, tenemos a gente como Bruno, como Cani, que ya muchos años aquí, con unas trayectorias intachables. Pero bueno, yo intento ayudar en todo lo posible. He venido al Villarreal a intentar aportar mi granito de arena y creo que bueno, lo estamos logrando. Siempre que jugamos en el Madrigal, pues salimos a ganar. Yo creo que está siendo un campo donde nosotros nos encontramos muy a gusto. E intentaremos no encajar gol con jugadores con tanta calidad como tenemos arriba, pues seguro que aprovecharemos nuestras oportunidades. Leo Suárez és el nou fitxatge del Villarreal, migcampista argentí de 18 anys, golejador i de gran qualitat. Arriba per a reforçar el filial amb la vista posada en el primer equip. El mateix jugador es presenta. Soy delantero, media punta, me gusta rematar al arco, encarar y nada, llegar mucho al gol. Voy a estar en el B, voy a aprender y voy a tratar de demostrar lo que sé para en un futuro estar en el A. El Villarreal és un dels representants del futbol espanyol juntament amb l'Atleti de Bilbao en la Premier League International Cup Sub-21. Este dimecres debutava en esta competició amb un empat sense gols contra el Sunderland, un dels integrants del grup D, on també estan, a banda del submarí, el Celtic i l'Everton. L'expedició grogueta, dirigida per Javi Torres, entrenador del Villarreal C, estava formada per 18 futbolistes provenents dels equips del B, C i del juvenil A. El pròxim compromís serà contra el Celtic el 21 de gener. El Llevant ha presentat un ambiciós projecte pioner al futbol espanyol i referència a Europa. Es tracta del Granota Fan Club, que va més enllà d'un pla de fidelització de l'aficionat. Es vol premiar la seva implicació i recolzament. A més, a través de la tecnologia i els telèfons de nova generació, es podran conèixer tots els gustos i preferències del soci o simpatitzants. Fonamental des del punt de vista comercial i dels patrocinadors. Com ja és tradició, en Nadal es presenten els calendaris solidaris per a 2015. El València i el Llevant són dos dels clubs que hi participen, cadascú amb una associació diferent. Hem volgut unir les imatges de valencianistes i llevantinistes perquè a la fi la causa és la mateixa. Stars. I'm gonna give.
cause you're a sky full of stars, stars. Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. La penya valencianista de Requena celebraba el seu 20 aniversari. 200 penyistes es van reunir en esta velada que van compartir amb els jugadors del primer equip, Rodrigo de Paul i Otamendi, que aprofita, per cert, per a parlar del pròxim duel de Lliga contra el Rayo. Tenemos que arrancar de cero otra vez, empezar, pensar en positivo, en tratar de ir paso a paso. Es el momento en donde de unirnos más que nunca. Así que nada, ojalá que el día sábado salga un buen partido. Y bueno, podamos conseguir una victoria no solamente para nosotros, sino para la gente de Valencia. Cambiando de asunto, este divendres el Valencia Basket afronta en el Fernando Buesa Arena contra el Laboral Cuxa la primera de las dos finales que le resten si vol seguir en Euroliga. Si perd un de los dos partidos, pasaría a jugar el Eurocup. Pasa todo por ganar en Vitoria. Y tenemos claro que es un partido decisivo para nuestras aspiraciones para clasificarnos. Últimos 4, 5, 6 partidos, el equipo ha dado cara, que no pudo ganar es otra cosa. La mix del bàsquet de Castelló ja és líder en solitari de la Lliga LEP Plata. Guanyava per 87-73 en el duel autonòmic contra el fins ara co-líder Lucentum Alacant. L'equip alacantí aconseguís la cistella que encetava el marcador i ja no tornarà a anar per davant en el partit. El triple que empata el duel catapulta l'amics cap al triomf, l'octau consecutiu, una victòria que dona a més el lideratge en solitari de la categoria i el campió de la Lliga puja directament. Però tornem al duel del passat cap de setmana. La diferència entre els dos equips de la comunitat és curta al final del primer quart, de 9-16. Però és en el segon parcial quan els 500 espectadors que s'acostaren al Ciutat de Castelló disfruten del millor xoc de l'amics. Amb un ritme anotador demoledor i amb accions en atac molt vistoses, fins a aconseguir 17 punts de diferència, 50-33. Este resultat al descans portava a la reflexió de l'entrenador visitant. La única manera de ganar era por debajo de 70 puntos y cuando llegas al descanso encajando 50, pues ya la victoria queda muy lejos. En el tercer quart, l'amic abasta un avantatge de 21 punts. No el podrà mantindre fins al final, però sí s'emporta la victòria amb més 14, 87-73. Wasworth acabava com a màxim anotador del duel, sumat 32 punts. En el Lucentum, Javi Hernández n'aconseguia 21. Teníamos que jugar muy bien para poder ganar a Lucentum y para poderlo ganar de 14 y para poder haber ido durante bastantes minutos de más de 20, hemos tenido que hacer un partido muy bueno. Esto se ha conseguido y se consigue trabajando. Si en algún momento pensamos que esto es un poco gratis o que pudiendo bajar el nivel seremos igual de buenos, pues andaremos equivocados. L'amic descansa en la jornada 11, mentre que el Lucentum jugarà a la pista del Samic ISB. Parlem del vol. Este dimecres hi havia partit del Fertiberia Port Sagunt a casa. No era un partit qualsevol. El club col·laborava en la replega d'aliments destinats al Centre Solidari de Sagunt. A més, el Fertiberia va anunciar que inclourà en els pròxims pressupostos una dotació destinada a esta associació. El Fertiberia perdia l'últim partit de l'any en l'Omni per 25-33. El rival, l'Helvetia Naitasuna de Pamplona, que no desaprofita la falta d'intensitat en el joc dels valencians i els problemes defensius que van patir. El Fertiberia és octau amb 14 punts. El pròxim dissabte tancaran la primera volta de la Lliga en la pista del Puente Genil.
Fins així, tota la informació esportiva en els esports de l'informatiu de TV4, Federic. Gràcies, Toni. Un ample repàs a tota l'actualitat esportiva. Anem ja a la previsió de l'horatge. Divendres, d'intervals nuvolosos en la major part del territori valencià, el vent bufarà de component oest amb ràfegues fluixes que no superaran els 15 km per hora. Les temperatures es mantindran estables durant la jornada. Si baixaran a la nit en la meitat nord, sobretot en l'interior, i en les ciutats de Castelló i Vila-real el mercuri marcarà 14 graus, i a València i Sagunt es mantindran al voltant dels 18 graus. Així ho deixem. Moltes gràcies per la seva atenció. Ara tanquem l'informatiu en música en valencià de la mà del cantant de Xàtiva, Pep Jimeno, el Botifarra, amb la jota de la capital de la comarca de la Costera, la jota de Xàtiva. Que vostès ho passen bé. Siguen feliços. Apaga el mar.